A continuació ens ocuparem de l'aplicació didàctica d'aquests continguts teòrics que han estat exposats en les lliçons magistrals. Això anirà a càrrec de la senyora Caral Alberch, que ens presenta el següent tema. El Centre d'Interpretació de la Bruixeria de Sant Feliu Sasserra, abans se n'ha parlat d'aquest poble, un exemple pràctic d'aproximació plural a la cacera de bruixes a Catalunya en el segle XVII. La senyora Caral Alberch és antropòloga i, a més, té un màster en antropologia i etnologia per la Universitat Autònoma i actualment és la responsable del Centre d'Interpretació de la Bruixeria de Sant Feliu Sasserra i és docent també d'educació infantil i primària. Així doncs, senyora Caral Alberch, té la paraula. Gràcies. Doncs bon dia i moltes gràcies, primer de tot, per convidar-nos a venir aquí perquè és una manera de visibilitzar el nostre centre. I així començarem, doncs, estem a Sant Feliu Sasserra i us explicaré una mica el per què tenim un centre dedicat a la bruixeria. Després us explicaré una mica com és aquest centre i finalment les propostes didàctiques que oferim. Doncs el que va passar al Lluçanès, en realitat no parlem només de Sant Feliu Sasserra, nosaltres parlem del Lluçanès, i és que hi ha una història relacionada amb les bruixes. El que coneixíem és, en primer lloc, aquest marc històric sobre revoltes del segle XVII, la formació d'una sotsvegueria, la sotsvegueria del Lluçanès, que és l'única vegada que ha estat oficialment territori oficial, administratiu. Llavors, tenim històries de bandolerisme. Penseu que en Perot Rocaguinart és fill del costat... Seria el poble del costat de Sant Feliu Sasserra, però és d'un mas que toca amb el terme de Sant Feliu Sasserra. I tenim moltes històries de bandolerisme per allà també. I relacionat amb la bruixeria tenim 23 processos per bruixa del segle XVII, que es conserven, aquests processos, la documentació. 6 d'aquests casos van acabar amb condemna a mort. Són judicis civils, com podeu imaginar, i alguns d'ells són conduïts per Cosme Soler, que és conegut com en Tarragó, un famós caçabruixes a la Catalunya central. Això és la història que tenim nosaltres. A mi m'agrada sempre posar per davant els noms d'aquestes dones, que són les titulars dels processos per bruixeria, dels judicis, i penseu que, clar, sabem noms, cognoms, d'on venien, si tenien fills, si eren vídues, quantes vegades s'havien casat. Això el que ens agrada és fer-ho proper, és posar la història davant dels que ens visiten, perquè et fa posar en la seva pell una mica. No és una història, va passar un dia i ja està, no? És una persona que li va passar això. Després teníem una fira tradicional que el 1999 es va haver de reinventar i des del consistori es va presentar la proposta de crear la Fira Bruixes, aquesta fira tradicional d'artesania i promoció de la població. La van fer com, que ara s'ha posat molt de moda, aquestes fires temàtiques, i van decidir que fos relacionada amb les bruixes. Per tant, des de l'Ajuntament es creen comissions, s'encarreguen a diferents companyies d'espectacle crear el guió d'aquesta fira. És tot destinat a l'espectacle i de més. Llavors, decideixen dedicar-se a aquesta temàtica precisament per aquests 23 processos de bruixes del Lluçanès. O sigui, la història és que la capital de la sotsvegueria en aquells moments, al segle XVII, era Sant Feliu Sasserra. Llavors s'agafen com es diu, narradors de la història del Lluçanès en aquest aspecte. Finalment aquesta fira va anar creixent tant que han anat creant d'altres productes. Un és la Festa Bruixa, el 2000. Perdoneu, aquesta fira és l'1 de novembre.
Un altre producte és el Set de Bruixes, que és un seguit de tallers, xerrades, presentacions de llibres també relacionades amb les bruixes, tot és al voltant de l'1 de novembre. I finalment, el 2008 tenen la idea de seguir explicant aquesta història que només s'explica l'1 de novembre al llarg de l'any. Llavors és quan creen el Centre d'Interpretació de la Bruixeria. I si voleu anem a fer un vol al centre a veure si funciona. I així veurem una mica com expliquen aquesta història. Res, simplement és per fer un tour virtual en aquest centre d'interpretació. Anem a entrar a la visita. Si el que intentem fer des del centre d'interpretació és tota aquesta teoria, els articles que escriviu vosaltres, en fem un còctel més la història del Lluçanès i llavors la presentem en els que ens veniu a visitar. Així doncs, per començar, al centre d'interpretació hi veiem. Expliquem la contextualització històrica, evidentment, i tenim una entrada. Ara, aquesta porta seria, no sé si la veieu. Aquí expliquem, quan entreu al centre d'interpretació entreu com si fóssiu a dins d'una estança del segle XVII, d'un humil, diguéssim, i d'entrada comencem a la porta explicant un seguit d'amulets, sobretot, però també algunes històries o alguns actes que feia la gent per protegir-se de la bruixeria. Perquè ens entenguem, la bruixeria no és, ara sembla que li traiem valor, però sabeu, el pen, quan jo arribi a casa, què faré? Doncs hi passaré l'antivirus. Igualment, aquesta gent, si entraves per la porta, havies de fer un seguit de coses, qualsevol aliment que ingerissis havies de vigilar perquè no t'haguessin donat algun mal. Llavors, parlem d'aquest tema. A la següent sala entrem a l'entrada de la casa i parlem tots aquests, posem com a exemples de les vostres teories, aquestes tesis sobre, per exemple, quan tenim un judici per bruixeria, doncs posem exemples. Què passa? Que et pot denunciar uns veïns. A tal persona la van denunciar tals veïns perquè va passar tals testimonis, la defensen, tals altres la critiquen. La següent sala entrem com si diguéssim al menjador i aquí parlem d'herbes, herbes remeieres. I és aquesta idea que algunes de les acusades eren remeieres o es dedicaven a curar de manera màgica a través d'oracions. I en l'última sala seria com entrar en un despatx d'un alquimista de l'època, el que seria un metge oficial, i també parlem una mica d'aquesta idea que en aquests moments és molt interessant l'acumulació de poder que hi ha, aquesta reorganització i com des del món de la medicina i des del món de les creences aquests processos per bruixeria fan encaminar. Si estem malalts no anem a la remeiera, anem al metge. Si estem... En fi, diverses aquestes idees que si voleu saber-ne més ens veniu a veure. Per acabar la visita tenim 2 audiovisuals. En un d'ells s'ha agafat un d'aquests judicis, el de la Caterina Trenca, que jo crec que és la més jove del Lluçanès, tenia més o menys la meva edat, i la van jutjar per bruixa, i llavors el que han fet és posar en escena el seu judici, la part del judici, la part que per cert va ser conduït per en Tarragó, per al caçador de bruixes que us deia, i s'explica també, es veu la part de la tortura que va patir i finalment també es representa la seva confessió. O sigui, es posa en imatges el que ella va confessar. L'altre audiovisual que podeu escollir per veure és més dedicat a tots els públics, sobretot quan venen nens i nenes, que és, no sé si la veieu bé, el
que era la Pati Pla del Super 3, que ens explica sobre els processos de bruixeria una mica que ho assimila a vegades amb el bullying escolar o amb aquests processos de marginalitat social, etc. Llavors, tornem a la presentació. I finalment, ara ja sí, us explico els tipus dels productes que oferim si ens voleu venir a visitar el centre com a grup escolar, per exemple. En primer lloc tenim una visita al centre d'interpretació, que consta d'aquesta visita, d'aquest espai que heu vist, l'audiovisual que vulgueu escollir, i també parlem sovint d'alguns llibres. En general treballem l'imaginari popular, aquesta diferència entre la imatge de bruixa, quan venen els nens a visitar-nos, els demanem que ens expliquin quina imatge els ve al cap quan els diem bruixa. I, per canvi, al final de la visita els hi tornem a demanar i és la diferència entre aquest concepte de bruixa dels contes i la imatge del que va ser en aquells moments una dona. També treballem la imatge de les bruixes en la literatura, ja ho veureu a la tarda, hi ha hagut alguns canvis des de la bruixa tradicional, una bruixa més rejovenida i finalment nens i nenes que són bruixes i bruixots. I també parlem alguns conceptes com la marginalitat, caps de turc de la societat, això que hem dit, el bullying, les minories socials, gent que rep els cops o les culpes de coses que no han passat. Tenim un altre producte que és la visita completa. A més del centre és acumulatiu. És visitar el centre i a més es travessa la població, Sant Feliu Sasserra, es fan algunes parades, algunes parlem sobre bruixeria i algunes no, sobre història de Sant Feliu Sasserra. I veiem un segon audiovisual i acabem visitant el Serrat de les Forques, que és la fotografia gran que teniu a darrere, que és un mirador, no és de l'època de les bruixes, però es diu que en aquest turó és on es van matar a les dones condemnades per bruixa i dins del mirador parlem una mica, acabem d'arrodonir una mica la visita amb algunes idees com de contextualització històrica sobre revoltes, això que podeu llegir, una mica l'acumulació de poder, les creences, la medicina, la cacera de bruixes a Europa, llocs de reunió de bruixes a Catalunya i parlem de la imatge que també ha parlat l'Agustí Alcoberro sobre aquest ritual de Zugarramurdi o de Lapurdi que explicava, parlem sobre aquesta imatge sobretot i hi afegim algunes traces de feminisme, misogínia, patriarcat i control de la dona, una mica. Després ja vam veure que aquesta visita, segons els centres que venien a visitar-nos o segons el tipus de l'edat dels infants, potser estaven més interessats després de visitar el centre, que és una cosa molt guiada, necessites l'atenció, és un lloc tancat, doncs llavors podem fer el mateix tipus de visita, la visita completa, però amb una metodologia més competencial o més també a través de treball cooperatiu. I és simplement es fan grups dels alumnes, se'ls dona un llibret i han de fer certes parades o sols, depèn de l'edat això, diverses parades per Sant Feliu Sasserra, que són les mateixes parades que faríem amb una visita completa, però és a través d'un joc que hem anomenat Còdex 17. És una aventura en grup i els permet trobar unes paraules clau que són interessants, paraules clau sobre contextualització històrica i tot això que hem estat explicant, sobretot. Hi ha una mica més d'història sobre bandolerisme, que van a parar a una font, que hi van haver uns fets històrics sobre uns bandolers, i així els sembla, és més vivencial, ells ho poden descobrir
Això sobretot cicle superior i gent d'institut els interessa. I finalment, si es dona el cas, podem arribar fins al vostre centre educatiu i és allà, parlem una mica aquests conceptes, sobre la imatge que tenim de bruixes, de les bruixes i la imatge que ens transmet la literatura i sobretot paraules clau que són a vegades molt llargues però i que cal explicar, marginalitat, minories socials, misogínia, tot això ho hem parlat amb nens de 9 anys, 10 anys en els centres i ha estat bé. I també molt important la cacera de bruixes. Ho fem a través d'una presentació oral, amb PowerPoint i suport de llibres més literaris o més que parlen temes més històrics i dura això uns 40 minuts. I res, us he portat uns tríptics per si us interessa el producte i els he deixat a la porta de l'entrada. Són 2 tipus de tríptic, el tríptic simplement del centre d'interpretació i el de propostes didàctiques. Podeu ser lliures d'agafar-los. Moltes gràcies. Molt bé, doncs si hi hagués alguna pregunta, tenim encara una mica de temps. Hi ha alguna pregunta que vulguin fer sobre aquesta presentació? No? Molt bé, doncs si fos així, donarem per tancada aquesta primera part de la jornada d'avui. Alguns avisos. El dinar és ara a les 2 i em deien des de l'organització que hi ha un dinar vegà per si algú s'hi volgués quedar. És a dir, entenc que queda un menú vegà, però al cap i a la fi un menú per poder dinar. Després, a les 4 tornem aquí. Em demanen puntualitat i em diuen que a la porta poden signar ja les signatures. I això, a la tarda assistirem al bloc literari. També m'han dit que durant el dinar poden seure allà on vulguin. Això sí, en una cadira, si pot ser, però on prefereixin. Molt bé, doncs moltes gràcies per la seva assistència, moltes gràcies a la ponent i ens veiem a la tarda.